Hola, Menorca. Des de divendres passat s'han detectat 100 nous positius per infecció de la Covid-19. 6 d'ells són residents i un és un turista. S'han donat 3 altes de pacients. Al Mateu Orfila hi ha 2 ingressats. Un d'ells estava en seguiment pel Zubac i ha passat a planta. Hi ha també 2 professionals sanitaris aïllats. En aquests moments queden 14 positius en seguiment pel Zubac, 16 positius actius i s'acumulat des del principi de la pandèmia són 136 casos. Tenint en compte que fa 135 dies des de l'inici de l'estat d'alarma, el 14 de març, la mitjana estadística dona una infecció per dia. Pel que fa a sota el Covid, hi ha 7 persones, de les quals 3 són positives. En conseqüència, els equips d'atenció domiciliària atenen 11 persones a casa seva. Entre les 3 altes que s'han donat hi ha la mare i el fill de la primera família de turistes que es va traslladar a sota el Covid. Així, tota la família està curada i poden tornar a casa seva. Compartir l'autèntic és un plaer. Hola, Menorca! Mos trobam aquests dies ja immersos en aquesta onada de calor i atenció a demà dimarts perquè pot ser un dels dies més calents de l'any. Anant per parts. L'Institut Nacional de Meteorologia per demà preveu un dia en cels estirats, però que al capvespre es pot embrutar aquest cel en nigolats mitjos i alts. Això encara incrementaria la sensació de xafogor, però les temperatures, les màximes a Mo s'esperen de 33 graus, però a Ciutadella de 35, i les mínimes a Mo quedaran entre 22 i 23 i a Ciutadella 24 graus de mínima. Però a tot això hi ha que sumar-li una alerta taronja, que és una alerta ja moderada, on l'Institut Nacional de Meteorologia diu que les temperatures podrien superar els 37 graus a punts de l'interior i nord i oest de la illa de Menorca. Això per demà dimarts. És a dir, que realment un dia molt càlid, que si a més li sumam la temperatura de sensació, que sabeu què és aquesta mescla de temperatura i humitat, podria fer que superéssim a molts de punts la sensació dels 40 graus de sensació, d'aquesta combinació d'humitat i temperatura. És a dir, que un dia complicat, un dia on els vents seguiran bufant de llevant, de xaloc, és a dir, vents humits sempre d'est, i que sembla que tindria continuïtat, no tan fort perquè ja per dimecres l'alerta baixaria groga, però seguiríem estant amb alerta. És a dir, que ho anarem xerrant, però setmana complicada, setmana d'onada de calor, és a dir, que molta precaució, sobretot amb la gent més gran, amb els fiets, gent que faci feina a fora, perquè les hores centrals del dia poden ser molt dures, és a dir, que precaució. Moltes gràcies i molta força a tots.